Bon dia, bona tarda o bona nit. Bona nit, molt bona nit. El meu nom és Estefania Castillo i vaig ser mentora de la FEP l'any 2019-2020 i porto a modo explicatiu amb aquest vídeo un mini resum dels jocs amb els quals a mi m'agrada treballar. Doncs bé, els meus jocs predilectes en són 4. Un és aquest, Fantasma Blitz, que consisteix en rapidesa i agudesa visual i mental. I consisteix en tocar més ràpid la figura encertada. Per exemple, si aquí hi ha un ratolí i una ampolla, tots els elements són d'un color. En aquest estaria el ratolí, perquè el ratolí és idèntic al de la carta. Després, l'altre joc meu predilecte és el Dabble, és molt divertit i molt fàcil i ràpid i pots fer moltíssimes partides. Consisteix en parts més o menys iguals i començar. Com veieu, aquí a cada carta hi ha diferents dibuixos. I aquí, per exemple, aquesta carta sempre hi ha d'haver un element igualitari en cada un d'ells, només un. En aquest cas és l'ull. Ojo, ojo, ojo. Un altre joc que a mi m'agrada molt és el Virus. Coronavirus, coronavirus, lávense las manos, háganlo seguido. Consisteix en crear un cos humà. S'ha de crear mitjançant un cervell, un cor, un estómac, l'os. Quan tu tinguis tots aquests elements complets, hauràs guanyat la partida. Sí! Hi ha aquestes cartes de virus i les poses a sobre. No! Després hi ha altres com l'antídot, t'has de curar i és molt fàcil, molt entretingut. I un altre joc que a mi és el que més m'encanta és el Rubik. I consisteix en fer escales de colors amb els diferents números. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. I diferents colors. O, per exemple, el mateix color 9, 10, 11, 12, 13 del mateix color. I doncs aquí el meu vídeo explicatiu dels meus jocs de taula, de les meves eines per treballar, i espero que us hagi servit. Sí! Una abraçada, que vagi bé.